Sant Jordi de l'AMPA, 11 de setembre. Un fort aplaudiment per ells i elles. Un fort aplaudiment per ells. 오빤 강남스타일 강남스타일 낮에는 따사로운 인간적인 여자 커피 한 잔에 여유를 아는 품격 있는 여자 밤이 오면 심장이 뜨거워지는 여자 그런 반전 있는 여자 너는 선호해 낮에는 너만큼 따사로운 그런 선호해 커피 식기도 전에 원샷 때리는 선호해 밤이 오면 심장이 터져버리는 선호해 그런 선호해 아름다워 사랑스러워 그래 너 그래 바로 너 아름다워 사랑스러워 Com podeu veure, aquest any he vingut jo, la reina Carnestoltes, ja que el meu marit, el rei, s'ha anat a caçar elefants. I jo de vosaltres tindré una mica en compte les vostres carteres, que fa un moment he vist el meu gendre per aquí donant voltes. Corren uns temps difícils, tant que no ens podem ni posar-nos malalts. Com a mínim, no ens poden desnonar, ja que les nostres carrosses no paguen hipoteca. I què cony? A disfrutar! Que cap al forat no ens endurem res de res. Ah, i vigileu els guanyadors, no fos cas que us paguessin amb un sobre. Espero, sincerament, que aquest any i tots els propers la festa no decaigui. Continuï any rere any més arrailada en aquest, el nostre estimat poble, el Sant Quirze del Vallès. Així que jo, Aida Garcia, amb el poder que em dóna el càrrec de ser reina Carnestoltes, us convido, grans i petits, a riure i a ballar. I disfruteu del moment i no deixeu córrer ni un sol segon. I ara us ordeno ballar i riure sense parar i continuar la festa al ball de Carnestoltes que s'efectua a la Patronal. Així que moltes gràcies, molt bona nit i visca Sant Quirze!